l'Assemblea de Joves és a Arrancaldes i forma part de l'organització juvenil independentista més gran dels Països Catalans, creada de la confluència entre Cager i Maulets. Som hereus de 25 anys de lluita juvenil arreu del país. Al Jovent d'Arran lluitem pel socialisme, per la supressió de les desigualtats i el repartiment dels recursos de manera equitativa. Perquè en el capitalisme sempre hi haurà opressors i oprimits, i la riquesa d'alguns és la pobresa i submissió dels altres. Perquè busquem un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Perquè creiem en una altra política, la política on el poble sigui qui decideixi. Perquè la lluita de classes és més vigent que mai i, per tant, cal combatre l'hegemonia capitalista. Perquè en el capitalisme, el jovent, no tenim futur. Perquè el capitalisme no se'l reforma, se'l combat. El Jovent d'Arran lluitem pel feminisme. Perquè el feminisme és la lluita per la igualtat, per l'autonomia, per l'alliberament personal. Perquè volem una societat que no sigui un conjunt d'homes i dones, sinó de persones. Perquè és tan forta l'opressió nacional i de classe com l'opressió de gènere. Perquè avorrim els rols del sistema patriarcal i defensem l'alliberament sexual. Al Jovent d'Arran lluitem per la independència. Per la llibertat de la nació completa. Perquè no acceptem els límits que ens imposen aquells que ens volen destruir com a poble. Perquè no renunciem a la llengua, la cultura, la història ni les nostres tradicions. Perquè la independència de Catalunya ha de ser només el primer pas per a recobrar la nostra unitat com a poble. Perquè som Catalunya, País Valencià, Illes Balears, Catalunya Nord. la Franja. Som Joan Fuster, Ovidi Montllor, Vicent Estellers. Som Maria Mercè Marçal, Jordi Pere Cerdà, Enric Valor. Perquè no som ni França ni Espanya. Som països catalans. Sempre endavant, seguirem arran, sempre endavant. També considerem com a pròpies la lluita ecologista, La lluita per un habitatge i treball dignes. la lluita antifeixista i antiracista La lluita per una educació pública i de qualitat. i la solidaritat internacionalista. Perquè l'única lluita que es perd és la lluita que s'abandona. I perquè ja no ens alimenten molles. Som Arran i hem nascut per vèncer. Visca la terra! Repressió